I al quart seguirem xafardejant. El tiren amunt, en aquest cop a la segona, l'han donat per bo, l'han agafat, l'han donat agafada mida ampla, ja estan acostumats a fer-lo amb aquestes mides de terços i quarts obert per tal de que el Castell tingui una bona base en el pis de 15, els sisens que s'incorporaran ràpidament, ja tenim la canalla dalt, un folre que trepitja fort sobre el peu, sense cap més de peu. Nosaltres també atents sempre en aquest encaix de folre amb el peu, aquest encaix de terços, els sisens ja incorporats, la canalla ràpida, veurem l'aixecadora, la cassoleta, pràcticament aquesta magníssima aixecadora d'aquesta temporada, que ja és pràcticament dalt, i l'enxaneta, que la faran pujar tan bon punt, vegin que els osos comencen a col·locar-se, tal que passa en aquests moments. Un cert tremolí d'encaix entre pis de quarts i quins, aquest pis de quins petit de mida. Petit de mida, però molt més tancadet del que havien fet de l'intent dels capgrossos. I molta experiència, molts castells de nou a les espatlles d'aquestes joveníssimes castelleres. Ja tenim l'aixecadora col·locada, l'enxaneta ja és alt, a punt ja de fer el pas per anar a carregar. Atenció, 3, de nou en folre, carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada, castell de moment molt tranquil, molt paradet. S'ha anat tancant, el fet que s'ha anat tancant, el fet que s'ha anat tancant una mica a 6 anys, no per perillar, però sí que els ha quedat un pèl tancadet per dalt, però ara ja, amb la sortida del pis de dosos, el castell per baix està impecable, no està tenint problemes per anar-se subjectant sense problemes al folre i als terços, i ja amb els osos sobre la pinya, els castellers de Vilafranca descarregaran el seu 9è, 3 de 9 en folre de la temporada. Atenció, el seu castellero número 222 descarregat, 222, número curiós també dels verds, sobre el 3 de 9 en folre, el primer castell de 9 de la Diada de les Santes.